Els recursos del catàleg que us presentarem avui segueixen una línia molt similar als que hem ofert en les darreres edicions, perquè seguiran anant de la mà dels 4 eixos de treball que durant aquest mandat ens hem marcat des de Joventut de la Diputació de Barcelona. Facilitar la planificació i el desplegament de les polítiques locals de joventut, transformar els equipaments juvenils en espais impulsors de polítiques de joventut, generar coneixement integrant programes de formació i recursos, estratègies de desenvolupament local i promoure estratègies i recursos per acompanyar el jovent en el seu benestar emocional i procés d'empoderament. Abans de donar pas al Roberto, que us explicarà en més detall cadascuna d'aquestes línies de suport, us vull fer referència també al programa Escolta Jove. Com recordareu, l'any passat vam engegar el programa Escolta Jove per oferir nous recursos als serveis municipals de joventut i per atendre les necessitats d'informació, orientació i d'acompanyament vivencial de les persones joves. Es tracta d'un programa al qual destinem més de 6 milions d'euros i que en la primera fase pilot del 2022 vam estendre als municipis de més de 20.000 habitants. Aquest 2023 ampliem el suport accessible i arribem també als municipis d'entre 5.000 i 20.000 habitants i als consells comarcals, per la qual cosa molts de vosaltres tindreu també l'oportunitat de rebre per primer cop aquesta línia de suport. Aquest important esforç econòmic que fem en el marc Escolta Jove s'emmarca, de fet, en una aposta decidida per potenciar les polítiques de joventut i les línies de suport als ens locals que hem fet des de la Diputació de Barcelona durant tot aquest mandat. Heu de saber que el 2020 i el 2023 hem incrementat en un 488% el pressupost general de joventut i que també hem pogut dotar-nos de més recursos humans. En concret, hem afegit 5 places més de tècniques vinculades i 2 més de personal administratiu. Això ha representat també un increment del 36% en el personal encarregat de donar suport als ens locals per al desenvolupament de polítiques locals de joventut. I finalment, tampoc vull deixar passar l'oportunitat de convidar-vos que els propers dies 9 i 10 de març sigueu amb nosaltres al Fòrum Transformacions. Es tractarà d'un esdeveniment que impulsem des de l'àrea d'Educació, Esports i Joventut de la Diputació, sobre el qual rebreu també tota la informació ben aviat i que esperem que ens permeti seguir dialogant i debatent sobre el present de les polítiques que estem duent a terme. Gràcies per la vostra atenció i ara sí, li passo la paraula al cap de Joventut, al Roberto Pescador, perquè ens expliqui els detalls sobre el catàleg de serveis. Endavant, Roberto. Bon dia a tots i a totes. Doncs res, avui us presentem aquest catàleg que hem estat treballant aquí des de Joventut de la Diputació. Hem estat treballant amb molt carinyo i sí que és cert que és un catàleg, com ens ha explicat el Javier, que és un catàleg estable des del 2021. I també tenim com bones notícies que també a nivell econòmic també hem pogut incorporar tots aquells increments econòmics que van tenir en anys darrere anys i llavors ara mateix es presenta aquest catàleg del 2023. Aquest catàleg està composat per 5 recursos, dels quals un és l'econòmic, 2 són tècnics i 2 són materials. L'econòmic és el de finançament en l'àmbit de joventut, els tècnics són els suports als equipaments i el pla d'actuació anual de polítiques locals de joventut i els materials són la diagnosi, disseny i avaluació intermèdia de plans locals de joventut i els tallers d'emancipació. El que sí que és cert que tenim una novetat aquest any en relació a la nomenclatura dels recursos. Si us fixeu, els recursos, com per exemple l'equipaments juvenils, porta un guionet i després posa equipaments 2030 responsables i educadors. O els plans d'actuacions anuals de polítiques locals de joventut que posa Escolta Jove. Un esforç que hem estat fent des de joventut és alinear els nostres recursos directament amb els projectes... Roberto, no es veu la presentació, no sé qui l'ha de posar, però no s'està veient. Ni passant ni es veu. Ha d'estar anclada, crec que està una altra i crec que tenim el Roberto anclat, no? I potser ens falta anclar la presentació i no el Roberto. Diria que és això, eh? Sí, tornem a tirar-la. Ara? Ara es veu, ara no. Coses del directo, és el que tenim. A veure, comparteix. Tornem-hi. Ara es veu? Ara es veu. Gràcies, Eva. De res.
Que la poso en modo presentació, un moment. Molt bé. Perfecte. Bueno, s'estava explicant això, no? Pues que tenim aquests 5 recursos i 3 dels quals estan vinculats amb aquests noms, vale? Que tenen a veure els projectes transformadors. Que els projectes transformadors són les estratègies i accions que estem portant a terme pues, buscant impactar directament les persones i alinear-nos a los ODS. ¿Vale? Eso implica que, per exemple, els tallers d'emancipació NOE, o sigui, Noves Oportunitats Educatives 4.10, el que fem és que aquest recurs és un recurs que es pot ajudar a treballar dins d'aquesta línia de Noves Oportunitats Educatives 4.10 que busca abordar l'abandonament escolar prematur. ¿Vale? Entenem que aquests recursos d'aquests tallers, que després ja explicarem en més profunditat, us poden ajudar a poder desenvolupar aquest programa i a que podeu desenvolupar recursos que tinguin a veure amb l'abandonament. De la mateixa manera que els plans d'actuacions anuals de polítiques locals de joventut no és que siguin l'escolta jove, no tenen relació a la part econòmica d'aquests projectes transformadors, però que sí són recursos que es poden ajudar a treballar dins d'aquestes línies. L'escolta jove que té a veure amb l'acompanyament vivencial, dins del medi obert, potenciant la participació i el treball comunitari. I els equipaments juvenils per alinear-nos dins d'aquest projecte transformador que té els 4 eixos de participació, accessibilitat, inclusió i sostenibilitat. Però sobretot és això, aquesta nomenclatura és només una nomenclatura. Els recursos continuen igual, però sí que és cert que el que us estem donant és l'oportunitat que us podeu alinear en aquests projectes transformadors. Dit tot això, podem parlar del calendari, que el calendari, l'aprovació es va fer el 22 de desembre i l'inici on es va obrir el catàleg va ser el 28 de desembre. Com que ja són dates que ja han passat, igual està bé que recordem aquestes, les posteriors, les que venen ara, i que les tinguem ahí assenyalades al calendari, que una és el 9 de febrer, que és l'últim dia per entrar les sol·licituds en el PMT, o sigui, l'últim dia que després ja tanquem catàleg. I després, en relació al fons de prestació, tenim una previsió de fer l'aprovació al llarg del març. O sigui, estem intentant accelerar el màxim possible perquè pugueu accedir als recursos el més aviat possible. Llavors, en relació als recursos, o sigui, als canals de gestió, us volíem presentar aquesta diapositiva per sobretot que podeu com podem gestionar aquesta demanda o com podeu accedir a la demanda. Llavors, per una banda, tenim el catàleg de serveis, que és aquesta web que la podeu trobar directament a diva.cat. Entreu a la part dreta, posa catàleg de serveis i a l'entrar, si voleu trobar les que són específiques de joventut, buscar per el centre gestor. En aquest moment sortirà l'oficina del Pla Jove, llavors poseu l'oficina del Pla Jove i seleccionar el 2023 i us sortiran els 5 recursos, o sigui, perquè si no estan dispersats a l'hora d'organitzar-los i jo crec que és una manera molt més fàcil de que podeu accedir. I a l'hora de fer la tramitació es fa a través del portal municipal de tràmits, que seria a través de la seu electrònica, a través del PMT, a través de la seu electrònica per a poder fer aquesta sol·licitud. Si en algun moment necessiteu alguna ajuda, algun suport, algun aclariment o alguna cosa específica, que sapigueu que tot l'equip de joventut de la Diputació de Barcelona es posem al vostre abast per poder ajudar-vos a fer tot aquest recorregut o qualsevol coseta que aneu necessitant. En tot moment que sapigueu que estem al vostre costat perquè ens podeu trucar, escriure mails o el que necessiteu per poder aclarir-vos qualsevol tipus de dubte. En relació als procediments de concessió, tenim 2 vies. Ho fem de 2 maneres. Una és a través de la concurrència competitiva, que aquesta només passa en un recurs, que és el d'equipaments juvenils. I aquest de concurrència competitiva es dona perquè nosaltres tenim uns valors per a fer... Nosaltres valorem uns criteris. Vosaltres feu la sol·licitud, dins d'aquesta sol·licitud de manera tècnica es fa unes valoracions d'uns criteris, que aquests criteris ja estan recollits dins d'aquesta fitxa que us deia que podeu trobar a la web de la Diputació de Barcelona. I el règim del qual nosaltres fem la concessió és que fem aquesta puntuació i aquesta puntuació és la que dona l'ordre en el qual després nosaltres, fins que es voti el recurs, donarem el recurs que heu sol·licitat.
I després tenim un altre procediment, que és el procediment de concessió directa en concurrència, que aquests són els altres quatre recursos. Ha caigut el power. Sí? Però si lo podeu... O sigui, continuo, O sigui, aquests altres sí que és important que ho sapigueu, perquè aquí el que fem dins dels recursos, nosaltres tenim una sèrie de requisits per accedir a aquest recurs. Llavors, si tu tens aquest requisit, o sigui, si teniu aquest requisit, directament ja entreu a formar part de l'ordre d'aquest recurs. El que sí que és cert que l'ordre nosaltres l'establim en funció de la presentació definitiva del PMT. Què significa això de la presentació definitiva? Això el que implica és que vosaltres feu una presentació, si n'hi ha una esmena per qualsevol coseta que necessitem un aclariment o que encontrem alguna cosa, ja sabeu que a través del PMT us fem l'esmena, el que computaria com a número d'ordre seria en el moment que es resol aquesta esmena o resol, o sigui, tota la sol·licitud és correcta. Seria aquest número que seria el del PMT i seria en aquest ordre. Que això és important que ho sapigueu, que no és per el primer cop que entra, sinó en el moment que es resol i que està correcta tota la petició. Llavors, expliquem una mica tot aquest context. Si us sembla, passem directament als 5 recursos. Us donaré pas a una nova incorporació dins de l'equip de joventut, que és la Eva Espuña, que és la nova cap de servei de territori, que a més, avui també li toca una mica entrar en aquest món del catàleg. Gràcies, Roberto. Gràcies, Roberto. Molt bé, bon dia. A veure, comencem, us començo a explicar, us explico els 5 recursos. Comencem pel primer recurs, que és el recurs econòmic, que és de la tipologia de fons de prestació. I, per tant, és un recurs que no depèn de la sol·licitud, sinó que hi ha una assignació preestablerta que s'aprova per Junta de Govern durant el primer trimestre, després es comunica al BOP i se us comunica a cada un de vosaltres, dels ens locals, la vostra assignació, l'aprovació mitjançant el PMT. Aleshores, en aquest recurs us en beneficieu, està destinat a tots els ajuntaments de més de 300 habitants i als consells comarcals. L'assignació varia en funció, o sigui, s'estableix en funció de 2 criteris. Hi ha una quantitat fixa, amb el criteri d'equitat territorial, una quantitat fixa per tots els ens locals, i una quantitat variable. La quantitat variable està en funció, en el cas dels ajuntaments, de la població jove, població 16-29, en funció d'aquesta dada es calcula la quantitat variable d'assignació. I pels consells comarcals està en funció dels municipis de menys de 300 habitants. D'aquesta manera que, com hem dit, no es beneficien directament del fons de prestació, però sí indirectament a través de l'actuació supramunicipal del seu consell comarcal. També cal dir, però això ja és fora de catàleg, que tenim a l'oficina ja està prevista una assignació, un ajut puntuals pels municipis de menys de 300 habitants, però això és fora de catàleg. Aleshores, les despeses que són elegibles, que es poden justificar amb aquest finançament, són les de capítol 1, capítol 2, capítol 4, executades durant el període d'execució, valgui la redundància, que és des de l'1 de gener del 23 fins al 31 de desembre del 23. Després, a més, la justificació també, com sabeu, la justificació final sempre és un cop ha passat tot el període d'execució, que és de l'1 de gener del 24, 2 de gener del 24, exactament, fins al 30 d'abril del 24. Tanmateix, hi ha un període de justificació voluntària. Si podeu silenciar els micròfons, sisplau. Hi ha un període de justificació voluntària que és fins al 15 de novembre. Demà em sembla que tindré per aquí. També volíem afegir, comentar que ja sabeu que si voleu beneficiar-vos de que seria el pagament avançat de la bestreta, hi ha la possibilitat, no cal esperar la justificació,
sempre i quan es faci el tràmit a través del PMT de l'acceptació del recurs, perquè sent un recurs, en realitat, no és necessari fer l'acceptació perquè es produeix una acceptació tàcita, però sí si us voleu beneficiar del pagament avançat. El període és abans del 30 d'abril del 23. Tot això ja se us anirà informant. I l'última cosa que volíem comentar d'aquest recurs de finançament és que no està subjecte a cofinançament. Per tant, en el moment de fer la justificació, a l'apartat d'estructura de finançament, no heu de demostrar cap percentatge econòmic que provingui de l'ens local. Aquesta seria la informació principal d'aquest primer recurs que expliquem, que és el recurs econòmic. En tots els recursos que aniré explicant, veureu que aquí teniu accés a la fitxa del recurs, és a dir, això que us ha explicat el Roberto, on està tota la informació a la pàgina del catàleg de Diputació, aquí podeu accedir directament aquí a la fitxa del recurs, d'aquest recurs. Però no entrem ara perquè després ja podreu entrar-hi vosaltres. Com que aquesta presentació se us compartirà, teniu tots els enllaços corresponents. Quin és el segon recurs que volem explicar? És el d'equipaments juvenils. El recurs d'equipaments juvenils és un recurs que dona suport per elaborar projectes relacionats amb els vostres equipaments, sigui en relació a la gestió o a la concepció, a la dinamització d'aquest recurs. Entenem per equipaments juvenils tots aquells espais que siguin d'ús exclusiu per joves. I aquí també important, perquè això a vegades no està clar, no són espais d'allotjament, no són albergs, per dir-ho d'alguna manera, per exemple, ni tampoc espais destinats a casal d'entitats. Són espais on hi hagi serveis i activitats que siguin per l'ús dels joves. L'objectiu, en el fons, d'aquest recurs és poder anar transformant aquests vostres equipaments juvenils en aquells espais més impulsors de les vostres polítiques de joventut. Llavors, aquí, per fer-ho, hem dissenyat 4 tipologies de suport que podeu sol·licitar una d'elles. Podeu sol·licitar un pla d'usos de l'equipament, un pla per diversificar les persones usuàries, un pla de dinamització o un pla de comunicació. Només podeu sol·licitar-ne un d'aquests, això està clar. I després també ho veurem, sempre en tots els recursos anirem explicant les condicions de sol·licitud i els requisits de concessió, com es mostra en pantalla, i ja veieu que un requisit de concessió és que la tipologia que trieu, que seleccioneu o que vulgueu demanar, no us en podeu haver beneficiat en 2 edicions anteriors. Per tant, si feu un pla d'usos, no podeu haver fet un pla d'usos ni l'any passat ni l'any anterior. Com us explicava el Roberto, aquest és un recurs que la via d'assignació és la concurrència competitiva i, per tant, és un recurs que li assignem uns criteris de valoració. A la vostra sol·licitud, en funció de 2 criteris, se li assignen uns punts. Ara, després, a la següent diapositiva, us explicaré aquests punts com s'assignen, perquè obtingueu tota la informació. I el que sí que heu de saber, que és com a requisit de concessió, és que tingueu una puntuació mínima de 45 punts. Llavors, si repassem una mica les condicions de la sol·licitud, en tots els recursos, i això per tant es anirà repetint a cada un dels recursos que explico avui, la condició és que annexeu el formulari corresponent. En aquest cas, el formulari és el 138, o sigui, CDU-138-23. La següent diapositiva ja veureu que teniu l'enllaç directe al formulari i que només podeu sol·licitar una sol·licitud d'aquesta tipologia d'equipaments per ens local. Requisits de concessió, ja n'he dit 2, la puntuació mínima i que no us podeu haver beneficiat de la mateixa tipologia a les 2 edicions anteriors. Hi ha 3 requisits més de concessió. Un és que l'equipament, que també l'he dit abans, de fet, sigui ús exclusiu per joves. El segon és que tingueu una partida al vostre pressupost municipal per a aquest equipament. I, finalment, que tingueu una persona contractada per la dinamització d'aquest equipament. Si es compleixen aquests requisits de concessió i les condicions de la sol·licitud, a partir d'aquí farem aquesta puntuació, aquesta baremació amb els criteris de valoració que es veuen ara i s'ordenarà les sol·licituds en funció dels punts obtinguts. Com s'assignen aquests criteris de valoració? El primer és el nombre d'habitants. Com a màxim, aquí podeu obtenir 40 punts i estarà en funció
de si teniu fins a 10.000 habitants, el vostre municipi té fins a 10.000 habitants, obteniu la puntuació màxima de 40. De 10.000 a 50.000 són 35 i més de 50.000 són 30 punts. Aquí, doncs, aquí sí que no depèn tant del vostre exercici a l'hora de fer la sol·licitud. Però, en canvi, el segon criteri que us assignarà punts, aquí sí que depèn de la qualitat tècnica de la vostra actuació. I com mirarem la qualitat tècnica de la vostra actuació? Doncs en funció del que ens hagueu explicat a la sol·licitud. I aquí la baremació està, la màxim de puntuació que podeu obtenir són 60 punts, estarà en funció, doncs, si està molt ben exposada, molt ben justificada i molt ben planificada, en quant a que expliqueu bé els objectius, el punt de partida, recursos disponibles i també els criteris dels períodes d'execució. Si està tot ben explicat, aquí obteniu la màxima puntuació, però després va baixant en funció de si hi ha aspectes que no estan ben exposats o explicats, que pot ser que els tingueu molt clars vosaltres, però clar, també a vegades depèn del que expliqueu a la sol·licitud. Per tant, és important fer aquest exercici d'explicar, que sigui ben exposat, ben justificat i ben planificat. Si no, doncs, no tenim elements per valorar-ho. Repeteixo, aquí teniu tota la baremació i que, en aquest cas, doncs, la puntuació mínima per requisit de concessió són 45 punts. Us expliquem cada un dels recursos. El que fem és, en pantalla us mostrem la sol·licitud. Aquest és el formulari de sol·licitud per equipaments juvenils. Llavors, com us deia abans, a més, aquí teniu l'enllaç directe al formulari, que us el podeu descarregar. Això només està en pantalla, aquest no es pot omplir. Però aleshores, què podeu fer? O sigui, què us volíem destacar? De cada un dels formularis us destacarem un seguit de qüestions perquè pensem que és important, perquè a vegades no es tenen prou presents i això genera incongruències, incoherències, ens genera requeriments d'esmena, per intentar clarificar aquells punts que hem anat veient any rere any, que es van repetint d'errors que a vegades són més errors de no saber-ho, no tenir-ho clar o d'anar ràpid, moltes vegades. Llavors, tots els recursos, tots tenen totes les sol·licituds, tots els formularis, aquest primer punt de dades identificatives. I que encara que sembla molt obvi, molt senzill, doncs aquí en algunes ocasions, en algunes sol·licituds, algun any ens hem trobat que, per exemple, hem hagut de fer requeriment d'esmena perquè el NIF, penseu que feu com hi ha un tràmit a través del PMT i a més hem omplert el formulari que l'adjunteu en el tràmit. Doncs a vegades, com que en el tràmit també heu de posar el NIF i en el formulari també l'heu de posar, perquè aneu ràpid o pel que sigui no coincideixen i això ja pot ser motiu de requeriment d'esmena. Per evitar-ho, doncs ho expliquem. I el que anava abans, l'objectiu d'aquest recurs que va per concurrència competitiva. Aquest punt d'aquí, el primer punt de tots, és on heu d'explicar de manera clara, concreta i detallada aquesta actuació, perquè ens permeti conèixer a nosaltres realment quina és la motivació, quins són els objectius, quins són els terminis d'execució i puguem tenir elements per fer aquesta valoració, que són aquests 60 punts màxims que podeu obtenir. Per tant, aquí fem l'exercici d'explicar-ho bé i concret i clar. El segon punt que s'omple en el formulari d'equipaments juvenils és que heu de triar quina tipologia de pla voleu fer, heu sol·licitat. I com dèiem abans, pot ser només una de les tipologies i què ens hem trobat també, hem recollit una mica coses que hem trobat en altres anys, que a vegades a la descripció anterior, al punt 1, el que expliqueu sembla més que voleu fer un pla d'usos i després aquí marqueu un pla de comunicació i aquesta incongruència a vegades pot generar un dubte i pot ser motiu de veure d'un requeriment. Llavors, que sigui coherent amb el formulari, amb la sol·licitud del PMT, només una tipologia i que no hagueu estat beneficiaris, com hem dit abans, d'aquesta tipologia a les dues edicions anteriors. I després, el tercer punt és el que vol recollir que esteu complint els requisits de concessió. Per tant, aquí, quan pregunta l'equipament juvenil si és exclusiu per joves, això ens determina si esteu complint perquè és un requisit de concessió. Després també, si hi ha professionals dedicats a l'equipament, aquest també s'ha d'omplir perquè hem de veure que hi ha un professional, dos o els que corresponguin, que estan dedicats a l'equipament. I
quina és la partida pressupostària que està dedicada que està destinada a aquest equipament. D'acord? Després, si teniu preguntes, al final obrirem un torn de preguntes. Aquest seria el segon recurs que expliquem. El tercer recurs és el recurs que consisteix en l'acompanyament i el suport. És un recurs material que consisteix en l'acompanyament i el suport als tècnics i les tècniques dels ens locals en el procés de planificació, en les diferents fases, en les principals fases del procés de planificació. Entenent que aquestes principals fases o aquestes principals tipologies que podem donar suport les hem definit com amb la fase de diagnosi, amb la fase de disseny i amb la fase d'avaluació intermèdia. Entenem que en funció del vostre cas, en la vostra situació, en quant al Pla Local de Joventut, us pot interessar una o altra. Per exemple, doncs, la fase de diagnosi està pensada per aquells que heu de fer el Pla Local de Joventut o que l'heu de renovar. I pensem que és important, abans de definir les actuacions del pla i concretar el pla, conèixer quina és la situació de partida, els col·lectius, de les polítiques del territori de joventut i poder definir ja unes primeres orientacions. Per tant, la diagnosi seria anem a veure d'on partim i quines podrien ser les primeres orientacions del nostre pla. Un cop tenim això, si ja tenim una diagnosi i ja coneixem aquest punt de partida, aleshores és el moment de fer el disseny del pla, de concretar el pla i tenir el pla per poder tenir el pla finalitzat. I aquest seria la segona tipologia. La tipologia de disseny està pensada perquè totes aquestes orientacions que s'han definit a la diagnosi es concretin en actuacions concretes del pla i es pugui acabar elaborant el pla. Per tant, en aquest cas, els interessats, els destinataris seríeu aquells que ja teniu una diagnosi però que ja voleu tenir o que voleu fer la diagnosi pel vostre compte però que el que voleu és suport a l'hora de fer el disseny del pla de joventut, pla local de joventut. I l'últim és un recurs que pensem, o una tipologia dintre d'aquest recurs que pensem que és important i és, tenint en compte que estem parlant de joventut, que és un àmbit molt canviant, que són plans a 4 anys i per tant és un període bastant llarg, és important que puguem aturar-nos en algun moment en el període de vigència del pla, poder aturar-se i pensar i valorar com anem, si aquelles actuacions que havíem definit inicialment estan funcionant o s'estan aplicant o s'haurien d'ajustar perquè han canviat les circumstàncies. És una forma de plantejar millores, correccions que ens permetin optimitzar el pla. Per tant, per qui està pensat? Per aquells ens locals que el vostre pla de joventut està actualment en període de vigència i que no està acabant-se. Per això diem que ha de ser en el primer, en el segon o el tercer any de vigència del pla. Aquestes són les 3 tipologies d'aquest recurs, diagnosi, disseny i avaluació intermèdia. En els 3 casos, el suport es planteja de tal manera que rebeu un acompanyament perquè sigueu vosaltres mateixos els que elaboreu tant la diagnosi o el disseny o l'avaluació intermèdia. Sou vosaltres que ho acabeu elaborant, però se us acompanya i se us dona suport. Com se us dona suport? Disposeu de materials, disposeu de vídeos, disposeu d'uns exercicis i es plantegen uns tallers amb un professional expert en cada una de les temàtiques en la que se us va acompanyant i resolent dubtes, corregint els exercicis i fent tutories per tal que aneu avançant pas a pas en aquest procés, tant sigui de la diagnosi, del disseny o de l'avaluació intermèdia. Per tant, aquests exercicis que aneu fent els tindreu corregits, se us aniran corregint i, a més, abans d'acabar amb el document final, per exemple, de diagnosi o el pla local de joventut definit, doncs teniu la possibilitat d'obtenir un seguit de correccions i de millores abans de presentar-lo al vostre ens local. I, a més, com que estava plantejat en format de tallers i sessions, doncs al final també obteniu una acreditació formativa. Ens n'hem adonat també en el procés, amb els anys, que clar, és un recurs que el sol·liciteu ara, però en realitat la intensitat de la feina comença sobretot segon semestre, però sobretot al setembre. Llavors, des que el sol·liciteu fins al setembre, a priori no hi ha cap, no es fa res, com si diguéssim. Llavors, vam valorar que seria molt útil que es pogués disposar
d'aquest procés pas a pas d'una forma autoguiada i que ho poguéssiu fer de forma autònoma vosaltres, tots aquests materials en un format forma wiki. Jo no us ho explicaré això ara, perquè si us interessa, això s'explicarà el dia 31 de gener, em sembla que és a les 11 del matí, en una sessió informativa que expliquem aquesta novetat, que són els materials forma wiki, que els hem fet, de moment, per la tipologia diagnosi i avaluació intermèdia. A més, aquell dia també explicarem una altra novetat que és molt útil per fer la diagnosi, que és el recurs estadístic de Diputació de Barcelona, l'Hermes, que segurament coneixeu tots, doncs ara té una pestanya nova de joventut, des d'on es poden obtenir dades estadístiques per municipis, per comparatives, amb comarques. Llavors, tot això se us explicarà, se us presentarà aquestes dues novetats el dia 31 de gener. Crec que, a més, el fet de disposar d'aquests materials online dona la possibilitat de combinar de moltes maneres el procés d'elaboració del vostre pla local de joventut. Per tant, els tècnics, les tècniques que portem aquest recurs, us suggerim que si teniu interès en demanar qualsevol d'aquestes 3, diagnosi, disseny o avaluació intermèdia, us poseu en contacte prèviament abans de sol·licitar-ho amb nosaltres perquè podem explicar quin és el millor recorregut que pugueu fer en funció de la vostra casuística. Al final de la presentació tindreu totes les dades de contacte. Però hem pensat que potser, si teníeu interès, que us poséssiu en contacte amb nosaltres abans, us pot facilitar el millor recorregut. Com en tots els recursos, aquí també fem incís en què tingueu clar quines són les condicions de sol·licitud i els requisits de concessió. Condicions de sol·licitud. En tots els casos heu d'annexar el formulari corresponent. Però, a més, en aquest recurs s'ha d'annexar documentació afegida. Si demaneu disseny o si demaneu avaluació intermèdia. Si demaneu disseny, per què heu d'annexar més documentació? És lògic, perquè si esteu en disposició de fer el disseny del vostre pla local de joventut és perquè ja teniu una diagnosi prèvia. Llavors, per tant, com a condició de sol·licitud, heu d'annexar la diagnosi del vostre pla que ja hagueu fet, pel vostre compte o a través d'un recurs anterior nostre. Si està finalitzada o està en elaboració també serveix. Llavors podeu adjuntar el contracte de la proveïdora que us està fent o l'esborrany o el que sigui. Però s'ha d'adjuntar la diagnosi del pla. I en el cas de l'avaluació intermèdia, la sol·licitud que heu d'adjuntar què és? El pla, perquè se suposa que esteu fent una avaluació intermèdia perquè teniu un pla local vigent. Aleshores, heu d'adjuntar el pla. Ja si baixem a la informació de requisits de concessió, us concretem més detall quines són les dates que us haurien de tenir aquesta diagnosi o aquesta avaluació intermèdia. És a dir, si demaneu disseny, la diagnosi hauria d'estar feta en els últims 3 anys. I si demaneu l'avaluació intermèdia, si la sol·licitud de la vostra demanda és avaluació intermèdia, el pla local de joventut, com hem dit, ha d'estar en el primer, en el segon o en el tercer any de vigència. I aquest és un canvi respecte a l'any passat, que abans, o els altres anys, de fet, és el primer any, que hem fet aquest canvi, ha d'estar primer, segon o tercer any de vigència, no ara en el moment de fer la sol·licitud, sinó en el moment de l'inici del taller, que en principi és al setembre. Per tant, al setembre, com a molt, ha d'estar tercer any de vigència. I després, l'altre últim requisit de concessió és que tingueu disponibilitat de dedicació als recursos humans, és a dir, un professional a dedicació completa o parcial dedicat a les polítiques de joventut i que es pugui dedicar a aquesta assistència. Teniu els enllaços d'aquí de la fitxa del recurs, com en tots els altres casos, i aquí tornem a explicar que aquest és el formulari amb l'enllaç corresponent al formulari perquè el pugueu descarregar, el formulari que heu d'omplir per sol·licitar aquest recurs de diagnosi, disseny i avaluació intermèdia dels plans locals de joventut. Què destaquem aquí? Heu de seleccionar una única tipologia, voleu fer diagnosi o disseny o avaluació, heu d'omplir bé les dates que se us indiquen perquè puguem veure que efectivament estan al primer, segon o tercer any de vigència, per exemple, en el cas d'avaluació intermèdia, i que en els adjunts també estigui visible la data, perquè una cosa és la que ompliu aquí, però també es pugui veure en el document adjunt, sigui la diagnosi, sigui el pla local. Per tant,
que quedi clar que està complint aquests requisits de concessió. I els altres requisits de concessió que esmentàvem quedaran reflectits en com ompliu aquest segon apartat. Com a mínim hi ha d'haver un professional amb dedicació completa, per tant s'ha de posar tota la informació, ompliu tots els camps perquè puguem tenir tota la informació i després també aquest suport el que implica és que un d'aquests tècnics, que són els que estan dedicant-se a les polítiques de joventut, són els que participen. En principi són els que han de participar amb els tallers que es faran, bé sigui de diagnosi, de disseny o d'avaluació intermèdia. I aquest seria el formulari d'aquest recurs. Per tant, és un recurs que té aquestes 3 tipologies i el procés de sol·licitud és aquest, amb aquestes condicions. El quart recurs que us volíem explicar és el dels plans d'actuació anual. Aquest també és un recurs de planificació, com l'anterior, però és de menor complexitat perquè la planificació és el termini, és més curt, és a dir, és una planificació un any. Els altres estem parlant d'una planificació a 4 anys. I a més estem parlant que és un recurs pensat per municipis de menys de 5.000 habitants. Per tant, no té res a veure a nivell de complexitat un amb l'altre. És evident que aquests 2 recursos, el que he explicat abans, plans locals, i aquests són incompatibles. No es pot demanar plans locals d'actuació anual i el recurs de diagnosi o avaluació o disseny de les polítiques de joventut. Són incompatibles entre ells. I què destacaríem més? Doncs que si voleu sol·licitar aquest recurs no us heu beneficiat durant les 2 edicions anteriors d'aquest mateix recurs i que, evidentment, també és una única sol·licitud per ens local i que heu d'adjuntar el formulari corresponent. I també, en aquest cas, com a requisit de concessió, heu de demostrar que hi ha disponibilitat de dedicació de recursos humans. I en aquest sentit, pensem que és important que sigui, ara ho indicarem, si mirem el formulari, aquest requisit quedaria demostrat a través d'omplint aquest apartat de dades de l'actuació, recurs de l'ens local, que la persona que rebrà l'assessorament i elaborarà el pla d'actuació sigui una mica coneixedora de la realitat juvenil i tingui capacitat propositiva, perquè realment les propostes d'actuació que es facin al pla siguin propostes que puguin acabar implementant-se. I aleshores recomanem que, a més, que després digueu que hi hagi alguna persona, sigui la mateixa o una altra persona, que tingui temps, capacitat de dedicació per implementar les actuacions que es derivin d'aquest pla definit, perquè és important que això després s'acabi desplegant. I pel que fa a aquest recurs, també aquí tindreu l'accés al formulari i aquesta és la informació bàsica sobre aquest recurs. I ja anirem a l'últim dels recursos, que són els tallers d'emancipació, que és un recurs ja és històric. A l'oficina es realitzen o s'ofereixen tallers destinats a joves o a professionals. Són tallers d'unes 2 hores, com a màxim de 2 hores de durada i per grups d'unes 25 persones, com a màxim. Llavors, per joves hi ha 3 tipologies: el foment de l'associacionisme juvenil, l'ús òptim de les TIC en formació i cerca de recursos i després hi ha el de la metodologia Femtech, que també tenim el mateix de metodologia Femtech, però pels professionals. La metodologia Femtech, després aquí, si teniu preguntes, ho podem aclarir posteriorment, però bàsicament, d'una manera resumida, té per objectiu fomentar l'emprenedoria com una actitud vital. Llavors, el que fa és promoure aquelles competències bàsiques, competències com cercar informació, la competència d'habilitat comunicativa, competència de creativitat, un seguit de competències. Aquí volíem fer una nota, la Vanessa pel xat us posarà l'enllaç, perquè pensem que és important
No perquè a l'hora de la sol·licitud, perquè a l'hora de la sol·licitud heu de triar, doncs, si voleu, qualsevol d'aquests 4 tallers, quin d'aquests voleu. Però si esteu interessats en Femtech, és important que conegueu la informació que hi ha darrere el Femtech i la Vanessa us posarà al xat l'enllaç, perquè després, un cop se us ha atorgat, teniu la possibilitat de triar diferents temàtiques del Femtech i a vegades això es desconeix. I el fet de desconèixer-ho es va automàticament a fer la mateixa temàtica. I hi ha possibilitat de triar diferents temàtiques que treballen els talents o l'autoestima, ja ho podreu veure, estudiar-ho. I això també us pot definir o determinar si us interessa o no us interessa aquest recurs. Doncs aquests són els tallers que s'ofereixen amb aquest recurs de tallers d'emancipació. Condicions de sol·licitud, les mateixes, heu d'anexar el formulari corresponent, una per ens local i aleshores podeu triar una tipologia de taller. D'aquests 4, un. I de cada tipologia, de la tipologia que heu triat, com a màxim 10 unitats de taller. Aquesta seria la condició de sol·licitud. I requisit de concessió, doncs requisit de concessió són 2. Que tingueu un equipament adient on es pugui desenvolupar el taller, normalment és als instituts, però si no hi ha institut, no fa falta que sigui l'institut, sempre i quan es pugui desenvolupar bé aquest taller i que estigui vinculat a les polítiques de joventut, és a dir, que estigui alineat al desenvolupament de la sol·licitud d'aquest taller, que vulgueu fer aquest taller estigui alineat amb alguna de les vostres línies d'actuació de la vostra planificació de joventut, sigui el pla local o sigui el pla d'actuació anual o la vostra planificació de joventut. Té sentit perquè sigui coherent. Llavors, el formulari és aquest, el formulari també, les dades identificatives i després, al primer punt, se us demana quin taller voleu fer, només una tipologia, i després el que serien els requisits de concessió és cal que el taller es desenvolupi en un equipament adient, heu d'indicar quin, no heu de superar, aquí quan marqueu el punt 4, en aquest punt 4 d'aquí, quan marqueu el nombre de tallers, clar, si supereu més de 10, això és un requeriment d'esmena. I a més, en teoria, o demaneu un de joves o un de professionals. Per tant, és a dir, aquí s'ha d'omplir de manera que estigui complint les condicions de sol·licitud. I això, el 5è punt, és en el que nosaltres ens basem per veure que realment està alineat amb les polítiques o amb la vostra planificació de joventut. Vinculació dels tallers sol·licitats a les polítiques de joventut del vostre ens. Quina línia i el document que ho recull, que ho demostra. I aquests són els 5 recursos que us volíem, que tenim en el marc del catàleg, a l'oficina. Llavors, finalment, unes últimes recomanacions generals, molt òbvies, però no està de més repassar-les per tots els recursos. Recomanem que no us pareu el darrer dia per preparar i entrar a la sol·licitud del PMT, passen coses a vegades, i potser, mira, més en el cas d'equipaments, que heu de preparar aquesta explicació de l'actuació per poder determinar després elements per valorar, que ho feu amb temps. Feu atenció als enunciats del formulari, perquè a vegades els requeriments d'esmena que hem hagut de fer o que hem de fer estan més deguts a haver omplert o ràpid o no ben-se fixat amb el que s'està demanant. I llavors, una de les coses que hem vist amb les companyes que portem els recursos i els companys és que moltes vegades, com que, ja ho he dit abans, però ho repeteixo, heu d'omplir un formulari de sol·licitud, que és el que us he anat ensenyant, però també en el tràmit heu de posar a vegades la mateixa informació, que ha de ser coincident. I a vegades no és coincident, però és per error. També és obvi, això, que utilitzem els formularis del 23, ho teniu fàcil, perquè us els hem posat els links de cada un dels recursos, per tant ho teniu fàcil, però que no reaprofiteu els formularis de l'any passat, que si no, evidentment no són correctes. I finalment, clar, heu de consultar, us suggerim que aneu consultant de manera, un cop heu fet la sol·licitud, això ja és, aneu consultant el portal municipal de tràmits, perquè si hi ha un requeriment teniu un termini per contestar-lo. D'acord? I
abans d'entrar al torn de preguntes, aquesta diapositiva doncs teniu tota la informació de cada una de les tècniques i els tècnics que portem aquests recursos que acabo d'explicar. Llavors, us repasso. L'Aleix porta, valgui la redundància, el recurs de diagnosi dels plans locals de joventut. I aquí teniu el seu correu electrònic. Jo mateixa porto el recurs de disseny dels plans locals de joventut. Llavors, tenim el Toni Tatxer. El Toni porta dos recursos, els plans d'actuació anual i la tipologia avaluació intermèdia dels plans locals de joventut. La Cristina Pérez porta els equipaments juvenils municipals. I la Maria José també porta dos recursos, el de finançament i el de tallers d'emancipació. Doncs aquí teniu les dades de contacte de cada un de nosaltres i, evidentment, també teniu, us deixem a disposició, la bústia de l'oficina i que qualsevol correu que envieu a la bústia d'oficina es redireccionarà a la persona competent i responsable d'atendre la vostra consulta. I podem obrir el torn de preguntes. Només recordar-vos que aquesta tarda hi ha una segona sessió, bueno, la mateixa sessió, pels que heu arribat tard, que si voleu podeu accedir a les 4 de la tarda, que el PowerPoint, evidentment, el tindreu a vostra disposició, aquesta presentació, inclús la gravació, i recordar-vos el calendari que ha explicat el Roberto. Teniu fins al dia 9 de febrer per fer les sol·licituds dels recursos. Doncs... Molt bé, moltes gràcies, Eva. De res. Una de les majors preguntes és si compartirem aquesta projecció. Jo ara us envio l'enllaç on publicarem tant la gravació com la presentació, com si veiem que hi ha dubtes que són molt freqüents, podem posar un power i resoldre les preguntes que tingueu. Tot i així, la Mònica Mas ha començat preguntant si el finançament continua sent un fons de prestació, és a dir, si no cal fer la sol·licitud. No, el finançament no cal fer el recurs del finançament no cal fer la sol·licitud. Bueno, Maria José, si vols tu mateixa explicar-nos-ho i així també, doncs... Mònica, igualment, aquest any, com és fons de prestació i, per tant... T'escoltem molt fluixet, Maria José. Si pots apropar el micròfon. Hola, ara? Ara sí. Gràcies. Doncs que no cal fer sol·licitud, ja que és fons de prestació, i únicament, com ha dit la Eva, fer l'acceptació si es vol disposar de pagament avançat. És l'únic. Ella ens fa una proposta perquè diu que estaria bé que, a banda del criteri de nombre de població, de cara a futurs catàlegs, tinguem en compte el criteri de qualitat, perquè així sortirien també beneficiats aquells municipis petits que tenen poca població de joves, però que aposten per plans de joventut. Sí, bueno, això nosaltres sempre intentem afavorir els municipis de menys habitants, o menys joves en aquest cas. No sé si aquí els meus caps tenen alguna cosa més a afegir. Agafem aquesta proposta i l'estudiem. Moltes gràcies. Després, la Cristina de Manresa ha fet la consulta de si cal sol·licitar el recurs de forma wiki i ja el Toni ha contestat que no, que aquest accés està obert, tant el de diagnosi com el d'avaluació intermèdia, i que també penjarem en aquest web que us he enllaçat, podem penjar també els enllaços. Tot i així, tal com ha dit la Eva, hi haurà una presentació el dia 31 de gener on s'informarà sobre aquests dos recursos de forma wiki i també l'ERMES en l'àmbit de joventut. El Francesc Duran diu que a Santa Perpètua de la Mogoda tenen vigent el pla 22-23, per tant estem en el segon any de vigència, però que també és l'últim. Sent així, es podria demanar l'avaluació intermèdia i en el cas que estigui previst prorrogar el Pla Local de Joventut durant el 2025, mentre s'elabora, perdona. Toni, estàs mutat o...? A veure, que no el veig.
No, espera. Sentiu? Ara. Sí? Sí? Ara Vale. sí. En resposta al francès, ell comenta que té el pla, és una cosa molt estranya, no?, que sigui 22-23, en principi un pla de 2 anualitats. En aquest cas, òbviament, si el pla està en l'últim any de vigència, no es podria sol·licitar el pla a l'avaluació intermèdia. Però, clar, si ells ja, com ell ha dit, tenen intenció de fer pròrroga fins al 2025, llavors sí que té sentit elaborar una avaluació intermèdia perquè tenim marge per incorporar o fer modificacions en aquest pla. Llavors, en aquest sentit, si ens adjunta un document en el que efectivament es diu que s'està prorrogant el pla, jo, per la meva part, crec que no hi ha cap incompatibilitat en sol·licitar aquest recurs. Sí, jo també ho veig així, sí. Vale, doncs Cristina Sarra pregunta, el suport de disseny està pensat per ser concedit a partir de setembre o es podria ser abans? No, en el cas d'aquests 3 recursos, aquestes 3 tipologies, el suport comença sempre segon semestre. No està previst i no es pot fer abans. No és que no vulguem, és que per calendari de tot comença segon semestre sempre. I sobretot al setembre, que és quan comencen els tallers, amb intensitat. Vale, la Mònica Mas pregunta, un municipi que té un pla d'actuació anual i no un pla local, no té opció de suport econòmic? A veure, si vols, responc jo amb aquesta. No hi ha cap impediment a l'hora de sol·licitar el recurs econòmic. O sigui, el fons de prestació no va en funció del tipus de planificació que té un municipi, va en funció dels habitants. En aquest cas, si el seu municipi és major de 300 habitants, ja podrà percebre aquest fons de prestació com la resta. En principi no està supeditat a quin tipus de document estratègic es fa servir, almenys en el nostre recurs. Molt bé. La Sara Vidal, de Monistrol de Montserrat, pregunta, el recurs de diagnosi, disseny i avaluació intermèdia el poden sol·licitar els municipis de menys de 5.000 habitants? Sí, aquests 3 recursos no hi ha condicionants de mirada de municipis, el poden demanar tots els municipis. Francesc Duran diu, sobre els tallers Femtech per a professionals, hi ha la possibilitat de fer-los en línia o han de ser presencials? I diu, ho pregunto pensant en la disponibilitat d'espai físic per fer la formació. Rosa. Hola, bon dia. Doncs ja he contestat. En un principi són tallers que la idea és que siguin presencials perquè són molt demostratius de les activitats i la millor manera que pensem que es pot aprofitar millor l'activitat al taller és fer-ho presencial. Ara bé, es pot considerar la possibilitat de fer-ho en línia, s'adapten les activitats amb aquest format i es podria fer, tot i que el desitjable és que sigui en presencial. Molt bé, i l'Anna de Sant Hipòlit pregunta sobre un projecte transformador. Diu, bon dia, des de la Diputació se'ns va fer una visita a l'Ajuntament i es va comentar que sortiria una línia o hi hauria un suport econòmic per a l'acompanyament de la salut mental dels i les joves. Això finalment s'ha dut a terme. Roberto. Hola. Doncs ara mateix estem desplegant l'escolta jove. Si més no, l'escolta jove, per sota dels 5.000 habitants, el que hem fet ha sigut dotar els consells comarcals de professionals perquè puguin accedir, que puguin arribar a totes les poblacions menors de 5.000 habitants. Seria a través d'aquest escolta jove que se centren en l'acompanyament vivencial de les persones i en el benestar socioemocional. Perfecte, gràcies. La Daia d'Alonso pregunta, podeu recordar, si us plau, fins quin dia podem fer la sol·licitud dels recursos? 9 de febrer.
Després, la Glòria, de l'Alt Penedès, diu: en relació als tallers d'emancipació, si escollim la tipologia de Femtech per a joves, podem demanar més tallers per a un mateix grup de joves? I ens garantiu que seran diferents temàtiques o només podem optar a un taller? Gràcies. Hola. Aviam, en un principi és el que vosaltres necessiteu. Es pot fer amb el mateix grup de joves, en les temàtiques que vosaltres desitgeu i, si cal, els tallers fins i tot que vosaltres desitgeu. O sigui, tot és això en funció de les vostres necessitats, del que vosaltres sol·liciteu, nosaltres seleccionem les activitats i ens posem d'acord amb aquest tema. O sigui que sí. Sí, cap problema. El Xavier Souto diu: al febrer començarem a fer la diagnosi del pla local. Podem demanar disseny de cara al setembre? En aquest cas, entenc que sí, sempre i quan demostrin que estan fent la diagnosi. Jo, com hem explicat, la condició per demanar disseny és que hi hagi una diagnosi en elaboració o feta ja. Si està en elaboració i hi ha documents que ho acrediten, doncs aleshores sí que podeu sol·licitar aquest recurs. Corregiu-me també els tècnics que porteu també els plans locals, però crec que seria així, no? Sí, efectivament. Sí, que entreguin un esborrany de la diagnosi o quin plantejament o la intenció que estan treballant. Sí, i quan pretenen tenir-la feta, perquè pugui coincidir que és important que quan s'estigui fent ja el disseny ja tinguem aquesta diagnosi. Molt bé. El Rubén de la Llagosta pregunta sobre l'escolta jove. Diu: jo tinc un problema, ja que em diuen des de Recursos Humans que només podem contractar personal per una duració determinada d'un màxim de 6 mesos. No sé com ho fan altres ajuntaments. Doncs, en relació al tema de l'escolta jove, el que sí que tenim activat és la xarxa d'escolta jove, que podeu fer aquesta consulta a través de la comunitat virtual. Rubén, jo crec que sí que estàs donat d'alta, però si no, de totes maneres, pots posar les referents a l'Andrea i a la Montse i t'acompanyem en tot aquest procés i en totes les necessitats que tingueu en relació a l'escolta jove, tant al Rubén com a qualsevol altre municipi que necessiti. Gràcies. Doncs, si no hi ha més preguntes, que en principi no n'hi ha, recordar-vos que qualsevol dubte, a banda que farem una segona sessió que serà idèntica aquesta tarda a les 4, si no trobeu l'enllaç, si us acut qualsevol altre dubte que ara no podem resoldre, o.plag@diva.cat i ho resolem tot ràpidament. Exacte. Doncs sí, exacte. Si no hi ha més preguntes, gràcies i donaríem pau. Perdó? Sí, perdoneu. Mireu, veig que ha entrat una pregunta de la Maria que fa referència al nombre d'hores que es preveu a la formació de l'avaluació intermèdia. Nosaltres, des de l'oficina, hem fet un còmput de la dedicació que implica aquest taller i l'hem valorat en 50 hores. 50 hores que implica tant les sessions de videoformació com un visionat de càpsules que hem preparat, la realització dels exercicis, els treballs associats al taller. O sigui, en principi, el màxim de dedicació seran aquestes 50 hores en el cas de l'avaluació intermèdia i crec recordar que la diagnosi del pla local, el taller el recurs de diagnosi del pla local, són un total de 65. 65 diagnosis, 50 avaluació intermèdia. I disseny crec que està estimat unes 40. 40. I veig que hi ha una pregunta més de com ens podem donar d'alta a la xarxa Escolta Jove. Si us sembla, l'escolta jove en un moment determinat ja farem tota una comunicació específica
I per a qualsevol dubte concret, directament en o.plac@diva.cat i us resoldrem i us acompanyem en tot el procés pel que necessiteu. D'acord? Gràcies. Puc afegir... Puc fer una mica de propaganda? Sí. A l'EVA s'ha comentat que hi ha uns formawikis que estaran oberts, dedicats un a la diagnosi del pla local de joventut i un altre a l'avaluació intermèdia. Si teniu curiositat, ella ja ha dit que seria el 31 d'aquest mes, és a les 11:30, i aquí us donaré detalls d'aquests dos recursos i, a més, també us presentarem un aplicatiu, una pestanya nova, un nou apartat en l'aplicatiu Hermes de recull de dades estadístiques dedicat exclusivament a joventut. Ja està, ja he fet la propaganda. Molt ben feta, eh? I tant que sí. Sí. Molt bé, no hi ha més preguntes, no, Vanessa? No, en principi no, si no m'he saltat res. Doncs, donem la paraula al Javier, el diputat, per fer el tancament de la sessió. Doncs gràcies, Eva. Tanco molt ràpid. Gràcies a tots per participar. Espero que puguem treure profit del catàleg d'aquest any, com cada any, evidentment, i gràcies també a tot el personal de l'oficina que ho ha treballat i que ho treballarà també a partir d'ara. Per tant, enhorabona i a continuar treballant al vostre servei. Que vagi molt bé. Gràcies. Que vagi bé. Adéu. Adéu.